I a Cubelles, la policia local i els Mossos d'Esquadra han detingut dos homes amb més de 1.000 euros i 55 grams de cocaïna per un possible delicte contra la salut pública. En el mateix lloc dels fets s'hi van retenir també dues dones que els acompanyaven, a les quals se les va deixar en llibertat després de prendre'ls declaració. Segons fonts municipals, els fets van passar dimecres al vespre quan diversos veïns van alertar d'una baralla a les immediacions de la carretera C31. Un agent de la policia local de Sitges, fora de servei, va contactar amb la comissaria de Cubelles per tal de donar una descripció més detallada i informar dels moviments dels sospitosos, que van ser interceptats per una patrulla de la policia local de Cubelles. A banda dels diners en metàl·lic i la quantitat de droga trobada, un dels ocupants tenia un ordre de detenció del jutjat número 2 de Vilanova i la Geltrú. Els dos homes van ser traslladats a la comissaria dels Mossos d'Esquadra per ser posats posteriorment a disposició policial.